En el programa d'avui us posarem en contacte amb la iniciativa Esplai Virtual, que fusiona el model tradicional de l'esplai amb les noves tecnologies. Aquesta proposta, que compta amb el suport de l'Ajuntament i del Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials de Vilanova i la Geltrú, fa servir tècniques d'aprenentatge proactives, on el joc i l'entreteniment fomenten l'intercanvi generacional d'experiències tecnològiques. A veure, la idea va sortir perquè en un edifici com és Neàpolis, que és un edifici d'idees i de tecnologia, trobava a faltar el fet que hi hagués mainada. I vam pensar agafar la idea dels esplais tradicionals i portar mainada a un local aquí dins de Neàpolis per fer tecnologia, per ensenyar-los tecnologia, per sortir una mica de la tecnologia prêt-à-porter, que en dic jo, que és la tecnologia dels mòbils i els tablets tots tancats, sense saber què hi ha ben bé dins d'aquests aparells. I clap hands for you. Good English, yeah? All right? And now it's time for Adri and Jofre, yes? Minecraft. And Minecraft, okay? Dins del bloc d'usuaris, aquest cap de setmana hem tocat l'anglès, ja que és un llenguatge que és bàsic en les qüestions d'informàtica i tecnologia. Per tant, avui, dins del joc, hem basat una cançó del Minecraft. Ha vingut un professor que es diu Manel, que ens ha ensenyat amb els nens a traduir aquella cançó i a veure a quin nivell d'anglès tenien els nens avui en dia. L'esplai està estructurat en 4 blocs, que és usuaris, aplicacions, sistemes operatius o llenguatges de programació i hardware. L'anglès s'engloba en el tema usuaris. En aquests moments, vulguem o no, els usuaris d'internet, tant els que són nadius anglesos com els que són d'altres llengües, tenen que conèixer l'anglès com a llengua vehicular d'internet. Pensem que l'anglès és un punt important, sobretot perquè ells puguin fer una bona recerca d'informació. El joc mateix que fem servir nosaltres està produït és suís i llavors els que estan desenvolupant més sobre el tema són escoles als Estats Units. Per tant, el tema anglès pensem que és un tema bàsic per fomentar-lo, en tot cas a nivell d'usuaris, no a altre nivell. El que més m'agrada és que pots anar jugant lliure, que pots craftejar-te tot el que vols i que pots fer les coses infinitats fins que se t'acabi un món. Ara estic visitant les cases de tots els meus amics que estan aquí, que tenen casa, i estic visitant també la meva casa. Minecraft és com el joc del Lego, que tu tens uns blocs i construeixes el que vols, però virtual. Tu tens un món buit en què tu te'l pots anar construint. Tens 2 o 3 maneres. I hi ha una que és la de supervivència, en què tu penses en un món que ja està fet sense cap recursos, amb una vida, llavors tu has d'anar sobrevivint i construint les teves eines. Tens el mode creatiu, que sembla més amb el Lego, perquè tens tots els recursos, un mapa buit i pots fer el que vulguis, des de construir edificis a fer-te una mina a criar animals, i si no, com fem aquí a l'Esplai, que juguem dins d'un servidor en què tot està controlat i tenim ja els nostres escenaris i ja els donem als nens uns recursos perquè vagin fent l'activitat que anem platejant cada dissabte. Aconseguir col·locar els blocs on vols a vegades. A vegades és molt difícil. Que és divertit jugar al Minecraft i que ens ensenya moltes coses noves que no sabia. A mi m'agrada quasi de tot, els minijocs que es poden fer, tot el que es pot fer a Minecraft, com parkour, construir... L'esplai, realment, els nens venen a jugar. És a dir, el més important de l'esplai és que és temps de lleure, estem dissabte a la tarda, i els nens, els joves, realment, no venen ni al col·legi ni a l'institut. Per tant, ells venen a jugar. El que passa és que aprofitant que venen a jugar, nosaltres el que volem és crear-los afició en aquells nens en què hi ha gent les capacitats per al tema de la tecnologia els agradi, sobre la tecnologia en general. És a dir, que siguin amants de la tecnologia, que els agradi, que entenguin què està passant en el seu món, com serà el seu món d'aquí un temps
que vindrà molt regit per aquestes noves tecnologies i que els facin servir. Llavors, si es dediquen al sector tecnològic o realment l'únic que han passat són uns dissabtes divertits, doncs ja està bé. I ara mateix ells estan construint els seus espais, o sigui que cada nen s'està fent la seva casa i el seu espai. Perquè la idea d'aquest mapa és construir el nostre virtual, perquè quan entrin ells se sentin que això ho han fet ells i que això és seu, o sigui, perquè se sentin representats. Ara estic jugant al Minecraft, que, com que ja tinc la casa molt feta i estic una mica avorrit de seguir-la fent, aleshores estic en un món i estic aquí jo sol construint una casa. En una hora pots construir-te menys de mitja casa, saps? I aleshores és difícil estar en una hora que tens, construir tota la casa i després que et quedi bé, perquè pot ser que al mig de la construcció trobis que hi ha algun desperfecte, que té alguna irregularitat, i aleshores l'hagis de canviar. Construint? Jo sé on està, mira, et fiques. No, dóna-li a això. Teleporto a spawn. Vale, em veus? No. La idea és respectar el que han fet els altres, o sigui, tu no pots anar allà i agafar i destruir-ho. O sigui, aquí és el que fem amb els nens, o sigui, aquí cadascú es construeix el seu espai i si ve algú de fora i els hi trenca, agafen uns revinxes que dius, a veure, que tampoc no passa res, però clar, ells senten que això ho han fet ells i els agrada. Estic fent com una paret per ficar un riu. D'aquest, trobar animals, perquè com que estem al desert... Sí, a veure, els pares normalment estan preocupats perquè veuen que el seu fill el fascina, tant el joc com les màquines, com el telèfon o els tablets, i no entenen aquesta fascinació tan gran, però veuen que a partir d'aquí pot ser que estiguin desenvolupant capacitats que segurament a l'escola no es donen, ni ells, que no són part de la feina de l'escola, sinó que són part més de la feina de les famílies. I als pares el que els interessa és que els nanos creixin en aquest entorn de tecnologia, però supervisats. D'aquí hi ha la meva funció com a director tècnic del casal, de l'esplai, per assegurar que hi hagin uns continguts. Llavors hi ha un monitor que coneix el tema dels videojocs, format a l'EMEIT aquí a Vilanova, i un monitor format en lleure, però que també està fent un cicle d'industrial d'automatismes. En qüestions de hardware hem treballat amb Raspberry Pi, o sigui que bàsicament amb Open Software i amb Open Hardware. Hem treballat amb Raspberry Pi, amb programació amb Scratch. Hem vist que a través de Scratch i Raspberry Pi hem programat uns LEDs en què s'engeguessin, uns relés conjuntament amb uns motors. I l'altre cap de setmana de hardware vam anar a veure aquí mateix a Neàpolis, a l'Espai Mega, que tenen impressores 3D, partits circuits electrònics, i bàsicament intentem treballar amb Open Hardware i amb Open Software. Tant en el joc, en el Minecraft, com en la Raspberry, el que es pretén és que els joves puguin crear allò que tenen al seu cap, és a dir, que puguin desenvolupar-se. I pensem que l'èxit irà per aquí, en el fet que ells puguin fer allò que volen. El fet de treballar, de fer un mini-ordinador, no és un ordinador, diríem, de producció, però sí que és un ordinador per fer desenvolupament, i ja molt potent perquè és un mini-ordinador. Bé, realment l'esplai virtual en aquests moments, fins a juny, va començar al febrer, fins a juny, és un projecte Living Lab, és a dir, és estudiar les condicions i veure com ens orientem cap al nou curs. La idea és començar al setembre del 2014 i ja fer almenys poder tenir dos grups, un de joves de secundària i un de joves de primària, de manera que puguem separar una mica el que és la formació bàsica d'internet
i de tecnologies amb el que és els joves que ja tenen més coneixements i que necessiten més marxa, més poder tocar i fer més coses, fer més de maker, realment. D'aquesta manera, per això, aquest cap de setmana passat es va fer una anada a una fira que és un referent, que és Robolot a Olot, i allà els joves van fer tallers d'Arduino, d'impressores 3D, de Mindstorm, de Lego, i van tornar amb la idea que l'any que ve tornen al Robolot amb un robot per al concurs. La idea és aquesta, és que creix més el grup de joves, de manera que ja tinguem un grup inclús de possibles monitors en el futur, i el grup de primària vagi creixent en funció de les capacitats que tenim. Bàsicament, l'activitat del dissabte es compon d'una mitja, 3/4 amb explicació i una activitat relacionada amb el tema que anem a tocar, i llavors una horeta en què estan a dins del Minecraft, juguen, i que preparem un mapa, o en aquest cas encara estan construint, però segons els temes en què es toquen, per exemple amb el Soulworld vam agafar un mapa, els vam fer a la primera hora una enquesta, o sigui, amb informació de Windows, Mac i Linux, i després dins del Minecraft vam fer una gincana típica d'Esplai, però dins del Minecraft. A veure, l'Esplai pretén ser, té el nom d'Esplai virtual, però parteix sempre de persones. És a dir, el que volem és que hi hagi una comunitat, que hi hagi un grup de joves que es coneixen, que comparteixen unes aficions i que els és igual estar en un entorn real que en un entorn virtual. Els avantatges de l'entorn virtual és que trenques les barreres de distància. És a dir, pot ser que un nano... Tenim dos joves que venen cada setmana de Barcelona i per ells pot ser que més endavant s'incorporin en versió online, de manera que els és igual estar a Neàpolis que estar en un altre lloc. La idea és potenciar que la realitat i la virtualitat són la mateixa cosa si les persones es coneixen. I aquest és el fonament dels Esplai. És a dir, els valors són de convivència, de compartició, d'agradar-te la tecnologia, independentment si estàs situat en aquest edifici o en aquesta ciutat o estàs situat en un altre edifici o en una altra ciutat. I això és tot. Us esperem a una nova edició d'eEnginy i més informació a cetip.cat.